morir des que vaig néixer. La meva mare sempre m'ho recorda. Al sortir de la seva panxa, en lloc de cridar com qualsevol altre nadó, vaig cridar per a pulmós. No! A punt de rebentar de tanta felicitat. En moments així, m'agradaria sortir al carrer i posar-me a cridar. Soc molt feliç, perquè necessito compartir la meva felicitat amb els altres. Si me la quedés per mi sola seria molt egoista, no? No és que m'hagi tocat la loteria ni res d'això. Tampoc és que la meva vida tingui res especial. Però és la meva vida i sento que he de viure-la. Estic agraïda per tot el que em passa i també per haver nascut, que és el millor que m'ha passat mai. A vegades, imagino el dia que vaig néixer, el dia que la meva mare em va parir, i penso que per ella devia ser el millor moment de la seva vida. Què saps qui soc? Va, que aquí ets, és la meva filla. Què? Com va l'escola, nena? Ja no vaig a l'escola, papa. Ai, esclar, però no em fa el cap. Encara és massa petita. Ja sóc una nena gran, papa. Tinc 34 anys. El meu pare se'n recordava perfectament de qui era. Quan era jove, cuidava molt a les altres noies. Les mirava... Les pins. Les capes. Els hi feia un repàs que fins i tot em vaig arribar a pensar que era lesbiana. Per això era, perquè jo volia el que totes elles tenien. Volia ningú, els fills, les cames. Em diré ara, negaria davant de qualsevol tribunal. Però jo era una noia normal, molt normal, cames normals, fills normals. Si fins i tot els nois em veien que era simpàtica i els més cruels em veien que tenia unes filles boniques. Si ho vés bé. Però com veieu, al final ho vaig aconseguir. I ara els tios em miren a mi. I ara les ties em miren a mi. I jo sé que tots volen el que jo tinc. I a mi això m'encanta. Guapa! Bona! Siete! Tothom parlava de la seva dignitat per saber de la mà i la seva economia a l'hora de parlar. Sí, carinyo. La meva filla va créixer i es va convertir en un turment. Era... Encara em costa pronunciar-ho en públic. Era vaga, molt vaga. Déu meu, quina càrrega. Li agradava estar estirada, s'ho facis... Hi ha tres coses en aquesta vida que no suporto. L'estupidesa, la incompetència i la febresa de caràcter. I no sé què passa, que sempre estic envoltada de dèbils, incompetents i d'estúpids. I no m'hi va ningú. Però hi ha moltes coses que no suporto. Per exemple, que la gent se'l quedi mirant fixament durant molta estona. Quan algú se'l queda mirant fixament, no puc evitar pensar... Però què està mirant? Què passa? No té res millor fer a la vida que mirar-me a mi. No té feina, no té casa, no té família. Tinc alguna cosa estranya a la cara. Se m'ha fet una carena de les mitjans. M'està caient el boca, què passa? Què és això? Els diners. Però no he dit que li creia al moc? No em demanis perdó, ja saps que ho suporto. Sí, senyora directora. No em diguis senyora directora. És servil. Ja saps que no suporto el servilisme. Sí, senyora directora. No somriguis d'aquesta manera! I qui saps d'esquerra tot no puc teu somriure hipòcrita? Angelia. Què? Vas a feina, oi? No, és que em sembla que em falta una peça. Et falta una peça o només que sembla? Perquè no és el mateix, o et falta o no et falta? Mira, en realitat no em falta cap peça. Doncs que ara posar una botana per estrangeria. No m'he gaire de tot, la veritat. Mira, truco una botiga que vingui, no? No, no cal, ja la muntaré jo. Però no t'acabo de dir que la muntaré jo, burro! Mira, saps què faré? Tu la vull dir que la muntaré. Això? El què? Coi, que esteu sordes o què? Aquest soroll que ja sona 3 o 4 vegades i no sona perquè sí, eh? Sona en determinats moments com si... Com si què? Com si estigués relacionat amb alguna cosa que fem o que diem. Em deixeu fer una prova? Endavant. 1 de gener de 2000. 31 de desembre del 2001. 2 del 2 del 2001.
meva. És que avui és el meu aniversari.